อ
Daniel Sanahuja, doncs ens han promès que no ho farien tan complicat com el pas doble d'entrada, per tant, tothom qui vulgui fer aquest pas doble amb l'Esbart Sabadell d'entrada. Per tant, vinga, aquest pas doble. Obert a tothom. Per cert, podeu picar de mans ben fort, no us n'estigueu. La desfilada, música del mestre Daniel Sanahuja, que tanca aquesta ballada de Carnestoltes, aquesta ballada de Carnaval de l'Esbart Sabadell d'Ensaire en el seu 40è aniversari. No marxeu perquè hi ha uns reconeixements que ens agradaria que hi fóssim tots a plaça, però abans d'acabar, abans de marxar i abans dels reconeixements, gràcies a tot el públic present aquí a plaça del Tudor Robert avui. I gràcies, i un gran reconeixement a uns grans músics, a una gran formació musical de la nostra ciutat. Un fortíssim aplaudiment per la Cobla Sabadell.